Bé, amics, doncs ja el tenim aquí, l'amic Sergi Àlex. Bones tardes, Sergi. Bona tarda. Ha arribat 2 minuts abans de l'hora que havíem quedat, Però bueno... I gràcies, perquè ha arribat suant. Vull dir, aquesta pujada és mortal, aquí al coll de la Teixonera. Bueno, escolta, Sergi, tornem a la Copa Col·legial una altra vegada? Tornem. Bueno, mai s'ha anat, Vull dir, no. de vacances, però... No, però vull dir que tornem a la Copa Col·legial, sí. Que com l'any passat vam tindre aquells resums que feien de 5 minuts, que tornarem una altra vegada a fer-ho cada programa. Dimecres que ve el tindreu. Sí? Sí. Bueno. Sergi, explica'ns una mica les novetats d'aquest any a la Copa Col·legial. Les grans novetats d'aquest any, jo diria que la principal novetat és que s'ha canviat de nom. Ja no es diu Copa Col·legial Barcelona, sinó que es diu Copa Col·legial Catalunya. Val? Llavors la Copa Col·legial Barcelona passa a ser una delegació de la Copa Col·legial Catalunya, igual que les delegacions de Girona, que les Girona, Catalunya Central, Maresme, que aquestes tres les vam anunciar abans d'anar-nos-en de vacances, i la cinquena, l'hem anunciat tornant de vacances, que és la delegació d'un nou país, per primera vegada a la Copa Col·legial Sur d'Espanya, i se'n va a Andorra. I aquesta serà la cinquena delegació de la Copa Col·legial Catalunya, i completa el repòquer d'aquestes 5 delegacions. I després, una mica novetats al format, que si vols ara et comento també. Parlarem. Com has aconseguit, Andorra, que s'apunti a això? Perquè tu aconsegueixes moltes coses, vamos, això és allò, poquet a poquet, perquè el Catalunya Central ja al final de l'any passat ja es va dir que fera, però també és una cosa teva, això. Bueno, aviam, no és només meva. Però tu ets la cara visible de tot això. Sí, no, aviam, jo sóc el director de la Copa Col·legial Catalunya, però això funcionarà perquè hi haurà directors, delegats, digue-li com vulguis, de les diferents seus, no? De fet, a Catalunya Central tindrem el David Garriga, que ell va impulsar això, ens va donar la idea a nosaltres, i es va encarregar que això es pogués fer el 9 Congost, la Supercopa que es va fer el 9 Congost entre les escoles de la Salle, Manresa i la Joviat, i de que s'apuntin molts equips de la zona, no només de Manresa, sinó de Vic, Solsona, Berga, Manlleu, Olesa, Montserrat, etc. El Maresme, tots els col·legis que hi hagin al Maresme. Correcte, el Maresme, i el Maresme en principi serà la segona delegació, evidentment la primera serà a Barcelona, on hi haurà més escoles apuntades, i després Catalunya Central o Girona també tindran unes quantes. I Andorra, em preguntaves com s'ha tancat això. Doncs mira, a Andorra tenim un director de delegació, que és Guillem Piñeiro, que va venir aquí l'última vegada amb els nois del Virolà i amb el Pol i jo. Llavors ell serà el director de la Copa Col·legial Andorra, i bé, ho serà gràcies a que vam anar el Guillem i jo ens vam personar a Andorra, no? Ens vam personar perquè teníem una cita, no? Ens va citar el Jaume Tomàs, que és el president de la Federació Andorrana, no? Ens va citar allà, a les seves oficines, a les oficines de la Federació Andorrana de Bàsquet, i ens va comentar que com ho teníem previst, que quina era la intenció, etc. Doncs vam dir, li vam explicar, i doncs cap allà al mes de juliol o així el Guillem em va contactar, em va enviar un àudio del Jaume dient que sí, que havíem dit que sí, que tiraven endavant la Copa Col·legial Andorra i que serà la nova delegació. Per tant, això és gràcies en gran part al Jaume, no? El Jaume i a la Federació Andorrana, que aposten per aquest projecte, un projecte en català allà, vull dir, totes les cròniques, tots els articles, totes les notícies, vídeos, etc. de la Copa Col·legial Andorra seran en català, entre altres coses perquè és la llengua oficial del país, i molt contents d'iniciar això a un nou país. Al final és un nou país. És un gran èxit. Escolta, a Andorra hi ha moltes escoles? A Andorra hi ha 9 escoles. I participaran totes perquè estan com, entre cometes, subvencionades en aquest acord, i la Federació Andorrana, o sigui, les escoles no pagaran un duro per participar, igual que aquí sí que paguen, perquè, aquí ojalà no paguessin, no? Ojalà no paguessin i trobéssim les subvencions adients dels ajuntaments, de les diputacions, de la Generalitat. Des d'aquí faig una crida a que puguem reunir-nos amb diferents ajuntaments. Amb l'Ajuntament de Manresa sí que ens dona suport, de fet gràcies a ells es va organitzar la Supercopa, gràcies a l'alcalde, gràcies al Marc, que és l'alcalde, i a l'Anjo, que és el regidor d'Esports,
També aquí a Barcelona, doncs, gràcies a l'Ajuntament de Badalona, que es va fer la final a l'Olímpic de Badalona, les dues finals. Que vaig estar-hi. Vas estar-hi, i bé, doncs també ara busquem suports al Maresme, que també em consta que els tenen els nois del Maresme. Girona també els estan buscant, i bé, el gran suport, sens dubte, és el de la Generalitat. Des d'aquí faig una crida a poder-nos reunir, no?, doncs, amb la Conselleria d'Esports, ara que per primera vegada hi ha una Conselleria d'Esports, doncs, que pugui reunir-nos amb nosaltres, reunir-se amb nosaltres, que nosaltres ens puguem reunir amb ells, i que puguem tirar endavant alguna cosa, perquè la veritat és que això no és un projecte nostre, això és un projecte per les escoles, i al final, doncs, que hi hagi un acord institucional darrere a nivell Catalunya, doncs, pot donar molta més entitat i pot posar moltes més facilitats a les escoles, que hi ha moltes escoles, doncs, que el preu d'inscripció, que no és un preu car, però hi ha algunes escoles, doncs, que no el poden pagar perquè són de màxima complexitat, no? Doncs ajudar que totes les escoles es puguin apuntar independentment de si tenen molts diners o pocs diners. Ja. Escolta, i a Lleida? A Lleida? Perquè m'has dit tots, més o menys, i Lleida no m'has dit res. No, a Lleida, aviam, no té res, perquè, vull dir, no podem començar totes les delegacions al mateix any, vull dir, o sigui, efectes pràctics, igual que la Copa Colegial el 2007 va començar només a Madrid, i no va començar a 10 seus, doncs la Copa Colegial Catalunya tampoc començarà a totes les delegacions, no? També es pot fer una delegació de la Catalunya Nord, si vols, la de Tarragona, evidentment, i la de Lleida. Vull dir, estem mirant-ho per l'any que ve, no et diré que no. De fet, ens agradaria fer-ho a Tarragona, a Lleida. Ja tenim contactes, vull dir, ja ho estem parlant, però per aquest any no podrà ser, i per què no, m'agradaria fer-ho a la Catalunya Nord, també. Ja. Escolta, els de Barcelona jugaran a Barcelona o també s'implicaran a anar a Andorra o a Girona o al Maresme? Jugaran a Barcelona, ¿vale? O sigui, la Copa Colegial Barcelona jugarà a Barcelona, sí. La Copa Colegial Maresme jugarà al Maresme, i així amb totes les divisions, les delegacions. No vol dir que jugui a Barcelona ciutat, vull dir, si un institut de Gavà juga contra un institut de, no sé, m'invento, Vilanova i la Geltrú, doncs hauran de jugar o a Vilanova i la Geltrú o a Gavà, no?, per dir alguna cosa. Vull dir, Barcelona comprèn la província de Barcelona, exceptuant, evidentment, la Catalunya Central, que té la seva pròpia delegació, i Maresme, que té la seva pròpia delegació. Però sí que jugaran contra, que ara t'explico així una mica el format, que seria, és a dir, als quarts de final hi haurà, per la banda esquerra del quadre, els 4 semifinalistes, per dir-ho així, tot i que realment seran quartfinalistes, de Barcelona, les 4 escoles vives de Barcelona. I per la banda dreta del quadre hi haurà els 4 campions de les altres delegacions, campió d'Andorra, Maresme, Catalunya Central i Girona. Per què es fa així? Doncs per premiar a la delegació que tindrà més participants, que és Barcelona, no? Barcelona sempre serà el defender. Per què serà el defender? Doncs perquè sempre ha guanyat una escola de Barcelona, bàsicament perquè les altres, doncs, òbviament estan convidades, però com comprendràs no vindrà una escola de la Vall d'Aran a jugar a Barcelona, o no vindrà una escola de la Jonquera a jugar un partit a Barcelona, ni una Barcelona ni la Jonquera entre setmana, no? És obvi això. Sí. Tot i que l'any passat es van fer esforços a Manresa i van baixar col·les de Manresa, van pujar col·les de Barcelona, i per això doncs, s'ha fet aquestes delegacions, no? Doncs per premiar això, que hi hagi la delegació amb més escoles, aniran 4 de Barcelona i un d'ells jugarà a la final, vull dir, qui guanyi d'aquests 4, com qui guanyi les semifinals i després la final de la Copa Colegial Barcelona, jugarà a la final de la Copa Colegial Catalunya, i els campions de cada divisió, de cada delegació, jugaran entre ells, veurem com es creuen, no? Es farà un sorteig, suposo, i el guanyador d'aquestes delegacions doncs, jugarà contra el campió de Barcelona i serà la final de la Copa Colegial Catalunya. Per tant, Barcelona sí o sí tindrà un finalista i les delegacions sí o sí tindran un finalista. Però la final no serà entre 2 escoles de Barcelona. Ja, escolta una cosa, la final es pot fer a Andorra aquest any? La final es pot fer a Andorra? Doncs aviam... Ja sé que jo toco molt el No, evidentment és una opció, vull dir, no sabem, encara no es farà la final. Home, sens dubte estaria bé repetir l'escenari de l'any passat, no? L'Olímpic de Badalona. No, l'Olímpic va estar molt bé. Està molt bé, perquè al final, bueno, ens va ajudar molt a l'Ajuntament, evidentment al club també, perquè el club ens va ajudar molt, ja ho puc garantir, però no sé on serà. Sé que va ser un gran èxit l'any passat, que es va fer un rècord Guinness, evidentment, sempre ho dic, no estem al llibre de rècords Guinness, però sí que es va fer un rècord a nivell estatal, segur, de partit escolar amb més espectadors. Van haver-hi més de 3.300 persones durant tota la tarda, entre la final masculina i la femenina, i, òbviament, és un escenari que contemplem, que es pugui tornar a fer allà a l'Olímpic de Badalona, però també, doncs, per què no, que es pugui fer al camp del Morabanc Andorra, no tinc ni punyetera idea. Es queda molt lluny. Ja, però diguéssim, un d'Andorra
pot baixar a jugar a la final contra un Sí, home, perquè la final es pot fer en un dissabte, es pot fer en un diumenge, es pot fer en un divendres, vull dir, posarem les facilitats perquè si una escola d'Andorra arriba, que ja sabem que hi ha 2 hores i mitja, 3 hores des d'Andorra, doncs puguin jugar. També normalment si es fan divendres, doncs els divendres les escoles, no sé, m'estranya molt que alguna escola tingui tarda, que els alumnes de batxillerat o quart d'ESO o tercer d'ESO tinguin tarda els divendres, per tant, bueno, si es fa un divendres a les 6 de la tarda o a les 7 de la tarda, doncs, per molt que una escola de l'Andorra que és de baixar l'Olímpic de Badalona, doncs el cas, no? Doncs no hi hauria problema. Es posaran totes les facilitats possibles perquè jugui una final en una hora normal. Escolta, perdona, Sergi, la inscripció ja es pot fer? La inscripció ja es pot fer. Doncs mira, el procediment d'inscripció és molt senzill. Si hi ha alguna escola que es vol apuntar, bueno, ja hi ha escoles, portem 48 hores d'inscripcions i ja hi ha més de 50 escoles apuntades. Vale? Però clar, el procediment d'inscripció aquest any va diferent als anys anteriors. Vale? Per què? Perquè el procediment d'inscripció aquest any és comunicar-nos-ho a nosaltres, és a dir, per Instagram, Twitter, Gmail, TikTok, WhatsApp, per la plataforma que sigui, que ens arribi la informació de l'Institut X, l'Institut Virolai, no? Per exemple, Virolai, ens volem apuntar. Ok, què hem de fer, Virolai? Doncs ens ho comuniqueu i nosaltres, quan tinguem el formulari, que serà d'aquí uns 10 dies aproximadament, us el farem arribar, ompliu el formulari, es fa el pagament de la inscripció i aquí, quan es fa el pagament de la inscripció, és quan compta l'escola com a inscrita, ¿vale? Perquè aquest any, com hi haurà tantes escoles, doncs es prioritzarà aquelles escoles que facin tot el procediment, el formulari ràpid, el pagament de la quota ràpid, perquè al final nosaltres també, vull dir, això de tenir una estabilitat econòmica, saps? No podem anar avançant i avançant diners. Per tant, doncs, endavant, vull dir, que es vulgui inscriure, que ens contacti, el posem en un grup de WhatsApp i quan tinguem el formulari els hi passem, l'omplen, fan el pagament i endavant. Ja. Escolta, diguéssim, tot això del Copa Col·legial està centrat a Madrid. Això està centrat... Bueno, aviam... Madrid és la força. Madrid sempre ha estat la seu amb més escoles, totes les edicions. Aquest any no ho sé, aviam, nosaltres pronostiquem que arribarem a 200. Madrid no tinc ni idea quantes escoles farà, com més faci millor, perquè vol dir que la Copa Col·legial va millor, ens interessa que la Copa Col·legial vagi millor a totes les seus, i a Madrid és on hi ha la seu central, no? Hi ha la direcció nacional. Però aquest any també han obert una delegació que és Extremadura, que la porta el José Manuel Calderón, que va ser campió, no? del món l'any 2006, que va jugar a la NBA uns quants anys als Toronto Raptors i algun altre equip, crec. Per tant, doncs, el José Manuel és un equip, és un portent de la Copa Col·legial d'aquest any, sens dubte, a Extremadura. Bé, a part d'això, quins altres canvis tenim? Altres canvis, aviam. És que et puc explicar molts altres canvis, sobretot a nivell de joc, o sigui, tindrem molts esdeveniments nous. Per exemple, hi haurà un Media Day, ¿vale? Per primera vegada a la Copa Col·legial. Aviam, la presentació, et puc dir la data de la presentació aquí en exclusiva, no? No s'ha dit encara, farem una notícia la setmana que ve, però bueno, ho avanço aquí a Ràdio Gràcia. La presentació serà el dia 19 de desembre, dijous 19 de desembre, a l'escola Safa Horta. L'hora s'ha d'acabar de veure, serà sobre les 6:30, 6:45, 7, alguna cosa així. Vale? Es farà la presentació, que no serà tan llarga com la de l'any passat, perquè l'any passat doncs, va ser massa llarga, i aquest any serà més curta, però es farà un sorteig més llarg, perquè hi haurà més escoles, i clar, al final el sorteig serà més llarg. Per tant, es farà la presentació aquell dia, i s'anunciarà també aquell dia doncs, tots els nous esdeveniments, un dels quals serà el Media Day, que convidarem els jugadors i jugadores de la Copa Col·legial a fer-se fotos. Vale? Podran venir doncs, al Velòdrom d'Horta a fer una sessió de fotos, i amb aquesta sessió de fotos doncs, la podran utilitzar, podran fer el que vulguin, i nosaltres també ens anirà bé doncs, per tenir més material. Però això ho comentarem el dia de la presentació. Després doncs, hi haurà nous esdeveniments, circuito col·legial, que serà un 3x3, volem organitzar un partit d'àrbitres també, intenció de repetir la Supercopa. D'àrbitres? Sí, d'àrbitres. Bueno, diguéssim que molts àrbitres que piten la Copa Col·legial han format un equip. Sí, Caribe, no sé què. Sí. Caribe, no sé què. Caribe Mix, està Juan Andrés per allà fent de pivot. Sí, però Juan Andrés no és gaire bo jugant, vull dir, algun ganxo fica, però no et pensis. És un equip de retirats, vull dir. Bueno, el deixis malament.
Perdoneu. Sí. No, salut. Aviam, pensa que, aquest sí, han fet un equip d'àrbitres, no?, per així dir-ho, que es diu Caribe Mix, però no tots ells piten la Copa Col·legial. Vist que per allà està el Roger Camps, que no sé si aquest any tornarà a pitar la Copa Col·legial, està el Juan Andrés i l'Arnau, també. El que no he vist, evidentment, és el Jordi Domingo. El Jordi Domingo, doncs ara, clar, pensa que està pitant l'Eport, no? Doncs no té temps per fer patxangues, però sí, o sigui, la intenció és que el Jordi Domingo doncs, faci triples en aquest partit, que després veiem el Sergi López també per allà, la Sofia Lagomazzini, la Cristina Miquel, el Juan Andrés, doncs, fent el que pot, etc. Escolta, fantàstic, Sí, no, pinta bé, perquè això és una demanda seva, Ah, sí? Vull dir, nosaltres ho fem perquè ho demanen ells. No, ho fem perquè també ens interessa, no? Vull dir, té ganxo un partit d'àrbitres, no? On s'ha vist un partit d'àrbitres? Pues, bueno, jo diria que fa molts anys, t'estic dient, que uns 40 anys, es va fer un equip d'àrbitres. I vam anar jugant a diferents pavellons. Ah, tu eres àrbitre? Sí, jo sí. De bàsquet, No, de futbol no. No, de bàsquet. De bàsquet, sí. Jo quan tenia 16 anys vaig ser el primer àrbitre que tenia 16 anys, jo en aquell moment. Molt bé. I bueno, el meu pare va tindre que firmar un paper en conforme m'autoritzava a arbitrar, sí. I amb molts àrbitres anàvem al camp del BIM, del BAM, Bim-bam-bum. Jugava, sí. No, està bé, doncs... És bim-bam-jack. Bim-bam-jack. A veure si... O bimbo. Bimbo? Bueno, no, Bimbo, aviam si entren, no?, com a col·laboradors de la Copa Col·legial Bimbo. Això ho tindries que anar a demanar a la seu de l'empresa. No, és que ara estem fent aquesta feina, no?, de buscar col·laboradors, sponsors, patrocinadors, no?, que els volem organitzar una mica millor que l'any passat, perquè l'any passat sí que hi havia una sopa de logos, no?, hi havia, com per exemple, estàveu vosaltres, no?, Ràdio Gràcia, al costat hi havia l'Ajuntament de Badalona, al costat hi havia una tenda de roba, a l'altre costat hi havia Herbalife, clar, llavors era una sopa de logos, i aquest any li volem posar rangs, no?, col·laboradors audiovisuals, doncs estaríeu vosaltres. Després, col·laboradors, no sé, de restaurants, doncs els restaurants que hi hagi, no? I llavors, doncs, també altres col·laboradors. Vull dir, per exemple, demà anem a parlar al Port de Barcelona amb L'Oreal, que li regalen un polo en el Guillem Pinheiro, que allà a la Copa Amèrica que va guanyar un sorteig, doncs endavant, no? Tot el que sigui contactes, parlar amb marques, ens interessa perquè al final doncs, poden tenir el seu espai a la Copa Col·legial i poden tenir visibilitat a la Copa Col·legial, perquè que estiguin a la Copa Col·legial vol dir que tenen visibilitat. Nosaltres l'any passat estàvem manegant unes estadístiques que sobrepassaven durant els mesos de competició els més de 2,5 milions de visites a TikTok, i aquest any doncs serà més, perquè al final hi ha més equips i vull dir, la gent doncs s'animarà més, no? Això està clar. 2 i 2 fan 4, que dic jo. No, ja. Escolta una cosa, vosaltres esteu al Velòdrom d'Horta? Velòdrom d'Horta. Teniu l'oficina allà. Llavors la meva pregunta, sou els mateixos que l'any passat o ampliat? Hem ampliat. L'any passat érem sobretot el Polio, que portàvem doncs, la direcció de la Copa Col·legial Barcelona, però ara, com ha canviat el projecte, doncs, no és que només hem ampliat, és que hem més que doblat l'estaf, no? És a dir, ara estem també doncs, portant la Copa Col·legial Catalunya entre tots, però també s'han implicat més, que ja ho estaven molt implicats, no?, l'any passat, a l'Àlex Vallejo i al Guillem Pinheiro, aquest any estan doncs, dins de l'equip al 100%, i també el David Aguado, que és un fitxatge que hem fet, que és la persona més laureada, no em surt la paraula en català ara, de la història de la Copa Col·legial, perquè ell ha guanyat 4 estandartes, ha guanyat 2 en masculí, 2 en femení, 2 dels quals són nacionals, els va guanyar una a València i una a Madrid, no? Doncs ell forma part de l'estaf de la Copa Col·legial, evidentment aquest any no serà entrenador, perquè no pot ser estaf i entrenador a la vegada, no? I després cada seu tindrà un delegat, un delegat o 2, no? Per exemple, a Girona tenim 2 delegats, que són el Guillem Pujol i el Jordi Ridaura. El Guillem Pujol, de fet, és àrbitre, i el Jordi Ridaura és un tiktoker bastant famós i ho faran fantàstic, ells dos. Després a Catalunya Central tenim el David Garriga, que també fa funcions d'àrbitre, no? I fotos... Entenc que aquestes persones viuen allà. Viuen allà, sí. Bueno, el Guillem Pujol i el Ridaura, crec que els dos no viuen a Girona,
però són de Girona. O sigui, al final, clar, és com si jo me'n vaig a viure a Bèlgica, no, però si jo tingués contactes a Bèlgica, doncs és més fàcil, no? Però sí, o sigui, els dos són de Girona en el sentit de que coneixen la idiosincràsia de Girona, no? I després al Maresme tenim el Víctor i el Sergi, vale? Que són també de la UE Mataró i porten ells la Copa Col·legial Maresme i bueno, estan molt engrescats, etc. I a Andorra, evidentment, tenim el Guillem Piñero. Però el Guillem viu allà? No, no viu allà, perquè al final hi haurà menys... A Andorra hi ha 9 equips, vale? Llavors s'apuntaran 9 o 8, vull dir, no contemplem que se n'apuntin menys, llavors quan hi hagi partits el Guillem agafarà la seva moto i anirà a cobrir el partit. Ah, sí? Sí, ell està encantat. Bueno, I jo també, home, a mi m'agradaria anar, i aniré segur, vull dir, ara inclús estem mirant de fer una roda de premsa allà a Andorra per presentar el projecte, etc. Vull dir que estarà interessant, i sí, no, aquest any tinc contemplat doncs, que aniré bastant a Andorra, jo no aniré en moto, perquè no tinc moto, però sí, amb autocar s'arriben 2 hores 45, alguna cosa així, i no és excessivament car, val 55 euros anar i tornar. Tot això ho paga la Copa Col·legial. Sí, clar, tot això està dins del pressupost. No pagaràs tu de la teva butxaca? Bueno, pagaré jo segurament avançant els diners, però sí. Ah, molt bé. Escolta, més o menys ja sabem com funciona la Copa Col·legial Catalunya, perquè ara tenim que dir Copa Col·legial Catalunya. Catalunya, sí. Però Catalunya mena Y, que sí. S'ha de remarcar. Això. Vale. Sí. Escolta una cosa, jo voldria... Em sembla que t'ho vaig dir una vegada que ens vam veure. Sí. Tu particularment, a l'estiu no el passes a Barcelona, no? No el passo. Te'n vas a Àfrica? Bueno, aviam, no és que cada estiu m'hagi anat a Àfrica. Porto 2 estius seguits anant a Àfrica, però l'any passat vaig anar 2 setmanes i aquest any he anat 2 mesos. 2 mesos. I 1 setmana, o sigui, 9 setmanes en total. A Senegal. A Senegal. Sí. I allà què fas? Home, allà, doncs, aviam, l'any passat vaig anar com a voluntari, aquest any he anat com a coordinador del voluntariat, val? Doncs allà visc una experiència extraordinària, vull dir, és un plaer estar a Senegal, llavors jo ajudo amb el que puc, amb tota la bona fe, a Senegal, no? Llavors ara aquest any he estat coordinant el voluntariat i evidentment doncs treballant per Cooperating Volunteers, que és de fet és una de les empreses que col·labora amb la Copa Col·legial, que l'any passat van regalar 4 voluntariats allà a Senegal i he estat jo amb ells, vull dir, amb la Fètia d'aquí de 4 cantons, amb el Pablo Bardají, amb el Nico, amb el Pablo Guindo també. Llavors, bé, allà l'experiència amb els voluntaris fantàstica, però l'experiència real, pel motiu pel qual m'agrada anar a Senegal, és per viure la cultura senegalesa, no? Poder veure què mengen, què fan, amb qui es relacionen, quins costums tenen, i doncs, bueno, poder conèixer totes les famílies d'allà, especialment la família del Màlic, de l'Aua, de l'Aixa, de l'Anta, i també del Morú, de la Khadija, Mam Yara, tots. No acabaria mai de mencionar. No te'n recordes de molta cosa, eh? Sí. I de fet, després de totes les aventures que hem fet, pensa que allà he anat amb la meva àvia, que ha tingut 95 anys. Bueno, té 95 anys, però allà tenia 94 i ara té 95. Has anat amb la teva àvia? Sí, va anar una setmana la meva àvia. Jo vaig anar l'11 de juny, ella va venir amb... Bueno, no va venir amb mi, va sortir en el vol d'abans que jo. O sigui, ella va arribar abans que jo al Senegal. I llavors va arribar com 6 hores abans o així. I vaig estar amb ella una setmana allà, a casa d'uns senegalesos, vull dir, no vam estar 2 nits a la casa del voluntariat, doncs vam anar 5 nits a casa d'una família senegalesa, a casa de l'Usman, que ens va acollir, vull dir, espectacular. Bueno, és que clar, ella mai havia sortit d'Europa, de fet amb mi havia anat a Àustria i a Bèlgica, i amb el meu cosí, amb l'Oriol, havia anat a Itàlia i a França, si no m'equivoco. O sigui, no havia viatjat pràcticament, no?, en tota la seva vida, més enllà de viatjar molt, evidentment, a Catalunya i a Espanya. Però, clar, sortir d'Europa i anar-te'n a Àfrica per primera, amb 94 anys que tenia, pràcticament 95, doncs va ser per ella una aventura brutal. I l'Usman, que és el pare d'una criatura de la seva filla, de la filla de la dama també, li van posar a la seva filla, quan va néixer, que va néixer el 18 d'agost, o sigui, fa res, li van posar Lola en honor a la meva àvia. Ah, sí? Sí, molt fort. I allà a la Copa Col·legial, què? A la Copa Col·legial? A Senegal. Sí. Home, doncs mira, ara no existeix la Copa Col·legial Senegal, però nosaltres volem... No, ho dic amb el sentit de que allà suposo que has fet bàsquet amb els nens. Sí. Aviam, no tant amb els nens, sinó ja perquè són més grandets els que fan bàsquet. O sigui, amb la gent que vaig fer bàsquet jo allà, inclús vaig fer un entrenament jo, o sigui, jo entrenant, no d'entrenador, sinó de player, no, per així dir-ho.
I sí, vam aprofitar doncs, perquè els alumnes que venien de part de Cooperating Volunteers i de la beca que tenim de Cooperating i Copa Col·legial doncs van anar allà i llavors van disfrutar de l'experiència, etc. I evidentment doncs, van anar al camp de bàsquet del Sali Basket Academy, amb coach Musa, que els hi va fer un entrenament personalitzat i evidentment a l'entrenament doncs, estaven tots els seus jugadors de cadets i júniors de Sali Academy Bàsquet. El terra amb asfalt o de terra? El terra és asfalt, sí. És asfalt, sí, però està ben asfaltat, vull dir. Sí? I de fet l'havien pintat. De fet, el primer entrenament que vam anar a fer estava sense pintar, o sigui, era gris, vull dir, sí, asfalt. No, asfalt no, ciment. Era ciment gris i després al cap d'una setmana ho van pintar tot i ara és ciment blau. Ah, molt bé. Sí, ciment blau, bueno, sí, és mal. Tornaries? Tornaria al camp de bàsquet. Bueno, a Senegal. Senegal tornaré segurament. No sé, estic mirant properes dates, veurem quan exactament, però la intenció és tornar aviat. A l'estiu? No, abans de l'estiu. Ah, sí? Sí, home, jo crec que una setmana de vacances la necessito. A la Copa Col·legial... No, és que la Copa Col·legial vam fer uns horaris, o sigui, fem tots uns horaris extravagants, ara per tirar endavant els sponsors, no? Però clar, jo estic allà obrint l'oficina a les 7:15 fins a les 8 de la tarda, avui perquè he vingut aquí, si no estaria allà fins a les 8, és molt treball, durant 5 dies a la setmana, també el cap de setmana vaig estar preparant tot el pressupost, etc per presentar-ho a la delegació allà a la Copa Col·legial Nacional. Llavors, bueno, seguirem fent la feina, però també, clar, una setmana de desconnexió va bé per seguir amb forces, no? Perquè al final pensa que tampoc tindrem vacances al Nadal, perquè si fem la presentació, és que de fet farem la presentació el 19 de desembre i el 20 ja es poden jugar partits. Aquest any pot haver un Boxing Day, partits per Nadal, Sant Esteve, Any Nou. Però molt tard, no, és la presentació? No, l'any passat es va fer al gener. L'any passat la vam fer aquest any la vam fer crec que era el 12 de gener o l'11 o el 10, no sé, alguna cosa així, tornant de Reis. Sí, al col·legi... Sí, a l'Estonac. Sí. Però aquest any no, aquest any com hi haurà més rondes, més partits, més equips, doncs s'ha de fer abans, i això vol dir que per primera vegada a la història pot haver-hi un partit, no crec que amb neu, però per Nadal, no? Per Nadal, sí. Home, seria graciós un partit per Nadal. Sergi, ja saps que aquí ets sempre ben rebut. Perfecte, gràcies. I m'agrada molt que vinguis perquè ets una persona, com t'ho diria, que parles molt. Sí. Em guanyes a mi tot. Em guanyes a mi tot, que jo també parlo molt. Sí. Però com que ets un home de la tele i de ràdio, que tu has fet programes de televisió i programes de ràdio, doncs m'agrada molt que vinguis aquí i expliquis als nostres oients de graciens i gracienques. Normalment aquest programa es fa per gràcia, però també s'escolta el rest. No, nosaltres ja saps que el difonem sempre com a mínim a Instagram Stories i normalment, de fet, demà penjarem una notícia a la web de Radio Gràcia amb el vídeo. Ja passaràs el fragment, quan quedi penjat, fem un retall, ho posem a YouTube amb una imatge i ho pengem a la pàgina web, vull dir que ho distribuïm bé. Sergi, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens anem veient. Seguim. Molt bé, fantàstic. Doncs bé, amics, ja anem acabant, ja que el programa passa molt ràpid. Quan tens un invitat que parla molt i ens explica, passa molt ràpid, Joan? Sí. Passa ràpid. Realment ha passat superràpid. Doncs molt bé. Escolteu, ens tornem a veure la setmana... ens tornem a escoltar i a parlar la setmana que ve, el dimecres que ve, amb més notícies de l'esport gracienc, i a veure si tenim un convidat... jo ho estic intentant, a veure si tenim un bon convidat, que tots els que venen són bons, però ja veurem, ja us ho explicaré la setmana que ve. Escolteu, Jordi, gràcies, i Joan, gràcies. Ens veiem d'aquí una setmaneta. I comencem, i escolteu, fins dimecres que ve, aquí a Ràdio Gràcia, al 107.7 de la FM. Adéu-siau.
Música